metro y eso para no tener que llevar colmado. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Es que llego tarde. Venga, cariño. Adiós. Que tengas buen día. Gracias. Hasta luego. Pues luego quedamos al final. Però com es pot tenir la barra d'escriure tot allò i ara amagar-se aquí? Bueno, tampoc és tan bé. Vull dir... Està plorant! Oh! Però va, si aquí no t'hi pots quedar tot el dia, tampoc. Ets una envejosa, tot el que has escrit és per pura enveja. Pobre. I quan heu arribat a casa, què? T'asseus a l'escriptori i en lloc de fer els deures escrius el teu diari? Ai... És que està ocupat. Sí. Anem al de baix, no? Sí, és que tarda molt. Clara? Clara, va. Sortim juntes. No. Que les den. Clara, que les den. Que les den. Que les den, que les den, que les den. Va, surt. Que les den a elles, que les den a totes, que les den a tothom. Quina... Anem. Què us fa gràcia? Això? Això us fa gràcia? Per què? Porteu uns dies que m'esteu amargant la vida. Què us penseu, que no m'afecten els whatsapps que m'envieu i els missatges? Que no puc ni venir a classe? I ara què, li toca a la Clara perquè sí, perquè us heu cansat ja de mi, no? I qui serà el proper? Tu? O tu? És una pena que ens fem això si ens coneixem des de que som petits. Si no ens cuidem nosaltres, qui ens cuidarà? Això ha de parar. No creieu?